Estem al Pla del Penedès, al Penedès. Estem just davant de l'església parroquial de Santa Magdalena, segle XI aproximadament. Veieu el campanar, una preciositat, planta quadrada. Santa Magdalena també simbolitza l'escut del poble. L'escut del poble és una flor de lis i un flascó de perfum, perquè Magdalena era una dona, no sé, estimulant, que atreia, no ho sabem ben bé. En tot cas, l'escut del poble és aquest. I els patrons no tenen res a veure amb tota aquesta cosa perfumada i tan bonica. Són Sant Abdó i Sant Senent. De fet, són els patrons dels pagesos, de l'agricultura, que van ser destronats al llarg del temps per Sant Isidre, que venia de terres castellanes. Ara bé, la història d'aquests dos sants, jo penso que és per explicar-la. És d'aquells que es van donar d'obra i fe a Déu i que anaven enterrant tots aquells que havien mort per Déu, també. Els van agafar, els van torturar i els van tirar en un circ ple d'ossos i lleons. I el que va passar és que les bèsties es van postrar als seus peus en lloc de matar-los. I heus ací la diferència amb molts altres sants. En lloc de veure tothom això com un miracle, es veu que ho van veure com a màgia. I per tant, els van acabar de rematar després de degollar-los i esquarterar-los. Sant Abdó i Sant Senent, festa major del Pla. Església parroquial, Santa Magdalena. Tenim sang, tenim fetge, però també tenim perfums. La vida són contraposicions, sempre.